Josep, per quin grup faries tu una cua llarguíssima d'estes digitals? O virtual. Pot ser algun grup que t'agradi actual o cantant, o que ja no actuï, inclús que ja no estiga entre vosaltres? Quin grup t'agradaria tant com per a fer 4 hores de cua virtual? Jo crec que, no sé si bueno, és el meu grup preferit, però més que tinc una espineta clavada en un grup d'amics, ja m'ha passat 2 voltes això, que ha sigut el Rage Against the Machine, de comprar-nos l'entrada per anar a Berlín. O sigui, lo difícil ja no és convertir l'entrada, lo difícil en el nostre cas és convèncer a tots els amics per anar tots junts a un concert. A aquestes altures de la vida, doncs, és el més difícil i en un moment ens sentem tots i... Per anar-nos a veure Rage Against the Machine a Berlín. I quan ja està tot clar, ve la pandèmia. No podem anar. Després, el diuen que van a tocar a Madrid, després de la pandèmia, el Mad Cool fèiem exactament la mateixa operació i el cantant es trenca una cama, no sé què, i ho suspèn. O sigui que han suspès dos concerts de Rage Against the Machine tenint les entrades i és l'únic concert que reconec que me molaria si anar a fer cua per anar.